comencem el torn. Entrem i ens hem de treure les sabates que no ens les traurem perquè no. I el casco de pila com és? El casco de pila aquí ja l'hem deixat. Vale. És molt important, Sí. Vale. Allà tenim els amics. Però bueno, anem a la important. La cuina lliure. Cuina lliure. Lavabo. No sé com has posat. Jo aquí ho aprofitaré per anar-hi. Hem sortit de lavabo. Ah, Pugem. Ai, bonjour. ja aquí els veig i menges. Sí, doncs. Vale. I aquí... Ja en el món del... Ai, que ha soltat una... Vinga, ara. Ai, Ciro, presenta'ns el bebè. Ta-tan! Su mierda. Fàcil. Vale, tot el ple. No pudor, mai. Sí, sincerament, Ja fa m'ho he vomitat. les humitats de la paret. Quin fàstic. Nosaltres dormim aquí, 1, 2, 3. Amb gent desconeguda. Vinga. Acabem de sopar i volem veure la posta. Cabres, jo crec. Anem a dormir. Vull veure la posta de sol, però Sí. no té pinta que la paguem, no? Au. Em fa mal tot. No, em fa mal la ingle i els ovaris. Tot regla. Puta regla. I demà hem de pujar Team una regla. fucking muntanya. No, no. I no fa mal Igual res. ens quedem allà Una mica al mig, turmell. al coll. Esperem. I ara Encara hem de és de dia, però ens Ens anem anem a suar com dormir. unes nenes que petites. no són ni les 10. Tot ple d'humitats escaroses, vull dir, que asco. A mi com em surti un puto coco o una rata. Pum. Una escarbata. Així que... Una cuca. Molt bé. Au. Vagi Bona bé. nit, fins Bona demà. Miri, Sara. Bon dia. Avui aigua. Estem anant cap al Pic Nemalla. Sara. Quin pic fem? Siri, quin pic fem? Yo creo que ni le vais a lo que indiste. L'important és que vagi qui vagi, això aquí és igual. Oh my. Maybe I should just Maybe I should just Maybe my life is just a big joke. And my future is the world's thinnest tightrope. Maybe someday I'll know the better. 'Cause I know right now that it can stand the pressure. Maybe the world is better off without my soul. Maybe I should just jump. Maybe I should just jump. Maybe I should just jump. No puja tot allà. Però jo no ho pujaré, crec. No ho sé. Vaja, no. I després anar cap allà. És que xocant-se molt. Mireu el paisatge. Oh.
Passa. Siri. Venim d'allà. Oh my god. Què diuen aquells? Oh. Ara adéu. Hola. En un noi que em va fer. Què? Em va dir... No un munt d'això, no, no me l'acabo. Una càmera, hòstia. Deus formatear la tarjeta, no? No, però quasi. Després hi ha el corredor aquest, que és el tot xuco, Anem. I després serà el camí. Quiqueta. Cai que estigui gravat. Però si es trencarà el mòbil. Hosti, que m'hauran sentit que pensaré que m'ha passat tant. A veure, aixeca el peu. Aixeca. Estem mortíssimes. Venim de pujar allà dalt. Hem baixat tot allò i ara som per aquí. Hòstia. No ho he vist. No ho he vist. Ho sento. Ho he vist quan ja tenies el peu sobre. Hòstia. Bé, o sí. Ens falta tot això. Estem mortes, vull dir, no ens separat del grup, Que com sempre. Deixa'm que t'explico. Els hem preguntat a punts, que queda molt. I diuen no, i que ens hem alegrat i de cop diuen, nada, una cabanita, 1:15. I jo i la Sara ens mirem en plan. I el grup Estem mortíssimes, tia. O sigui, no em noto els peus. La feina estava molt endavant. Molt, perquè és que hem parat a... Realment. És que mira, hem hagut de parar perquè primer la Sara tenia pipi. Clar. Després? Jo no pixava des de les 7 del matí al refugi. I he parat a pixar a les 4 o així. Després se li han caigut els grampons. S'han caigut els grampons de la Hem motxilla. hagut de sentar perquè clar, si no podíem pujar. No podíem pujar. Després veiem el registre d'una... Que haureu vist el vídeo. S'ha relliscat amb una merda. I per últim hem hagut de tornar a parar al lavabo. I la Cira havia de pixar també. I ja està, ara per fi hem trobat com una carretera. Bueno, no és una carretera, però a lo millor ens vam a buscar un cotxe, t'imagines? Seria... Ens plantem aquí i llavors que es pot... No, seria molt cruel, perquè és que a lo millor no es pot passar. Que no es podrà passar, segurament. Que ja ni que es diguin a buscar. Només podran pujar els de la finca aquesta. No queda res, que ja amb una hora i pico i som. Com que són les putes albes, en menys d'una hora i quart i som. Toma! Cira, quan dius que ens queda? Un quart d'hora. Un quart d'hora? Crazy. Són les 5:59. Tu creus que arribarem a les 7:30? Molt bonica. Aquí abans hi vivien els homes. Pensava que dic el primer que som casa. Són les 6, Tu creus que a les 6:30 arribem? I tant. A veure, havíem d'arribar a les 6. Ells van mitja hora avançats que nosaltres, per tant, ells, més o menys, Vale. deuen estar bé. Vinga, va, doncs. Vinga. Fins ara. Hemos llegado. Hem arribat. Ui, ui.